El que em va fer decidir per triar el grau en òptica i optometria a Terrassa van ser les diferents assignatures del pla d'estudis, així com l'experiència positiva d'alguns alumnes. Les assignatures que destacaria i que personalment més m'han aportat i he après tant a teoria com a pràctiques són disfuncions visuals, optometria geriàtrica infantil, casos clínics i contactologia aplicada, ja que són les assignatures on he pogut aplicar de manera més directa els conceptes de teoria i visualitzar més de prop com és treballar en l'àmbit sanitari de l'optometria. Realitzar pràctiques al centre universitari crec que és una gran oportunitat per tractar amb pacients reals i una manera d'enfrontar-se a la realitat. Personalment crec que és una de les millors maneres per aprendre i aplicar tot el que hem estat estudiant durant aquests anys. Les diferents opcions de pràctiques externes que ofereix la universitat són una oportunitat per a conèixer les diferents vessants de l'òptica i optometria, com per exemple estar en una clínica oftalmològica o en un centre hospitalari, i també per adquirir experiència i de cara a un futur tenir una idea d'en quin àmbit t'agradaria especialitzar-te.